tu fas agricultura ecològica si segueixes unes regles, és a dir, si no tires una sèrie de productes químics i tot això. Però dins de l'agricultura ecològica n'hi ha moltes maneres de fer agricultura. Jo tota la vida he estat treballant sentat, duent la comptabilitat, la fiscalitat. Aleshores, quan em quedes sense faena i em planteges començar en el meló d'or i tot això, descobrís que és un món meravellós que m'encanta i acabes físicament cansat perquè fas faena dura, no? I pesat, però al mateix temps el trobes molt satisfeta, molt a gust. Jo no ho canviaria. De fet, m'han eixit alguna oferta de faena i he dit que no, perquè no ho canvia per res del món. A mi m'encanta. Procurem plantar varietats tradicionals. Així som 4 companys. Un d'ells, Carlos, és el que està dedicant-se i fa el planter i es preocupa d'aconseguir les llavors. Està en el banc de llavors en Germinar la Vall, i tenim varietats que són antigues, recuperades. Volem recuperar les varietats que s'han plantat sempre així, entre altres coses perquè són les més adaptades a la zona. Duem una vintena de cultius alhora. Clar, això és difícil de gestionar, però això ens dona que no estem lligats a ningú. Nosaltres així es dividim les tasques. Jo me dedico més a vendre, aleshores estic dilluns, divendres i dissabte al Mercat Municipal d'Ontinyent. Dimarts i dijous el que faig és collir, perquè jo cuic, perquè dimecres demà prepararem caixes, perquè venem a través d'internet, tenim una xarxa de consumidors, i dijous jo cuic per divendres. I divendres i dissabte estic venent. Si venc prou, que veig que me queda curta, jo crido, envio un WhatsApp i els xicons me cullen. I els diumenges, uno dels 3 xicons es turna i en cuilo del dilluns, perquè dilluns en Ontinyent és un mercat prou important. I després els xicons cada un es dedica a una cosa. Recuperar els sabors que nosaltres teníem de menuts i que això no ho pots trobar. I altre i molt important és la biodiversitat, perquè en cada zona tenien les seues plantes autòctones adaptades al territori, aleshores són més resistents, gasten menys recursos. Conforme ens va coneixent la gent, acudix més i anem venent més. Es agrada moltíssim. A més, jo recorde l'expressió d'una dona de la meva edat, quan vaig dur la col tendral, la farcol de la Puríssima, perquè són unes farcols enormes, que la va veure i va dir: és la que feia mon tio quan jo era xicoteta. El nostre model de negoci, tu dins de l'agricultura pots tindre diversos models de negoci. Nosaltres hem apostat per un que és molt difícil, que és vendre directament a la gent. I és difícil perquè per a vendre directament a la gent tu tens que tindre molts de cultius. I per tindre molt de cultius, en agricultura ecològica tu no pots plantar sempre el mateix, tens que anar rodant. Tinc la sensació de que estic reconciliant-me un poc en la terra, no? En les nostres tradicions, recuperant l'horta, perquè el que esteu veient estava totalment tern. I com podeu veure és un verger, tenim moltíssima biodiversitat. Jo a vegades quan m'endugues en sisams al mercat tinc que apartar perquè tinc marietes o tinc caragols, això es venen en els sisams de sèrie. I això veig que la terra és el futur i que tenim sí o sí que apostar per ella.
i diuen que en el bancal no tens estrès i és mentira. T'estressa moltíssim perquè tens moltíssimes coses que fer, però és un estrès diferent a l'estrès d'estar davant d'un ordenador. Tu saps que tens que preparar els bancals, tens que plantar, tens que això depèn del temps, perquè, bueno, si ha plogut no pots llaurar, per exemple, no? Però compensa, a mi me compensa moltíssim.